atenció perquè comencem. Ara hi ha aquí un nou programa a City TV i una nova aventura per a mi. City TV m'ha encomanat que us porti cada dissabte i cada diumenge tota l'actualitat musical i tots els seus artistes que protagonitzen l'actualitat musical. Per fer-ho possible, ens hem instal·lat en aquest loft que han fet possible City TV, que com veieu, per cert, encara està en obres, vull dir, falten cosetes, però mica en mica anirem tenint més cosetes. I aquí és on ho farem tot, on veurem actuacions, on parlarem amb els artistes i on farem altres cosetes que ja anireu veient avui i demà. Per començar, hauríem de donar la benvinguda a la que ja és una estrella de la televisió i que li perdonarem que avui està una miqueta nerviosa perquè és el primer dia d'aquest programa, tot i que té molta experiència en televisió. Amb tots nosaltres, Paca! Molt bé! Molt bé! Doncs, aquest programa el podem fer vosaltres i jo. O no, o el faig jo i nosaltres i vosaltres el veieu i res més. Si voleu col·laborar, us poseu a la pàgina web popctclub.com. Veureu un tros que posa enviar missatges. I us hi poseu, escriviu el missatge que vulgueu i durant tot el programa anirem passant per aquí sota. A més, com és gratuït i com és des de l'ordinador, és molt còmode i pot ser molt divertit. No us passeu amb els missatges, perquè ja us dic ara que els que insulten no surten, perquè és una televisió, però pot estar bé que pugueu posar-vos en contacte amb nosaltres. Això a través de la pàgina web. Més coses. Anem a assabentar-nos de què és el que ha passat a nivell musical fins al dia d'avui. Top! El Corazón Latino de David Bisbal està sent contínuament notícia, ja que continua arrasant els llistats hispanoamericans de vendes. El CD ha arribat aquesta setmana a ser disc d'or a Venezuela i el seu single Dígale ha aparegut aquesta setmana a prestigiosos llistats de vendes per sobre d'Enrique Iglesias o Juanes. La discogràfica d'en Joaquín Sabina, BMG Ariola, ha anunciat aquesta setmana que el nou àlbum del cantant trigarà una mica més en sortir del que estava planejat. Segons la companyia Diario de un Peatón, el nou àlbum del cantautor, tindrà un format especial, però que la dificultat i complexitat del disseny han fet que la producció en sèrie s'endarrereixi. Naïm Tomàs no deixa de sorprendre'ns amb notícies de la seva polifacètica carrera. Aquesta setmana hem sabut que el cantant, compositor i actor va treballar ara ja fa uns anys amb una encara poc coneguda Jennifer López en una producció per a la televisió nord-americana. Els donostiarres La Oreja de Van Gogh han donat a conèixer aquesta setmana el seu nou treball Lo que te conté mientras te hacías la dormida. Aquest àlbum, que ha estat anunciat amb molt de misteri ja que no s'havia filtrat cap cançó fins al darrer moment, també inclou una pista interactiva per poder accedir a la web del grup i visionar material inèdit. Pel primer programa tenim una convidada molt especial. Una estrella que brilla amb llum pròpia, amb tots nosaltres, Gisela! Bueno, Gisela, com estàs? Bé, molt bé. Estem molt contents que vinguis al nostre primer programa. Com veus, hem canviat de l'OF, fora de l'OF, hem canviat d'escenari i estem aquí superben instal·lats. Molt bé, molt contenta d'estar aquí, gràcies per convidar-me i gràcies també a la gent que ha vingut, al meu club de fans i tothom. Sempre estic molt ben envoltada i això s'ha d'agrair, és que sí. Estem molt contents perquè a més t'ho mereixes, perquè ets una noia molt maca i això, doncs mira, s'acaba notant i acaba repercutint en una bona carrera com la que estàs tenint. Està el que es pot. Vale. Bona carrera, per què? Perquè recentment ja vam saber que vas guanyar el Festival de Viña del Mar a Xile, vas quedar guanyadora, tu ni t'ho creies. No, no. Que vam poder parlar amb tu en directe i ens va fer molta il·lusió, que per cert, moltes gràcies. No, a vosaltres. I després, bueno, ara la reedició del teu disc Parte de mi, amb el tema que vas cantar a Xile, i a més portes ja moltes còpies venudes. Com ho estàs portant, tot això? Molt bé, molt contenta, sí, molta alegria, és la recompensa del treball. I el més important és que li arribi a la gent, no? La venda de discos significa que li agrades a la gent i que la gent està amb tu i que pots continuar fent el que t'agrada, en realitat. I a més, molt contenta i molt agraïda. Molt bé. I tinc entès
que molt aviat ens sorprendràs perquè ja estàs preparant el nou disc. Sí, estoy en ello. Estàs en ello. Sí, encara estic mirant repertori i, bueno, a poc a poc. Però es podries avançar una mica com serà, perquè he sentit que vols canviar una miqueta d'estil o... Sí, una miqueta. Serà un estil més... un estil més canyero, més fort, més, no sé, una mica més dens, com si diguéssim, un temps més pujat de to, no? Ja. Yeah. Sí, serà diferent, diferent. I hauràs de fer, per exemple, doncs, classes de ball o... Sí, home, hauré de fer coreografia, hauré de perquè fer... Perquè tot i que en fas, no? Però clar, si fas més dens, doncs ja hi haurà més ballarins, hi haurà sí. més... Sí, home, m'hauré de ficar les piles, sí. Bueno. Perquè si no... No, sobretot per la gira, si és que doncs, faig aquest any, doncs... Per la gira sí que vull fer un espectacle que estigui ben fet. I... M'has comentat abans que en el disc Parte de mi, la cançó Este amor es tuyo, ja és número 1 a Xile. Sí, bueno, la setmana passada va sortir... La setmana passada va sortir el disc a Xile, va sortir allà i, bueno, i vaig llegir l'altre dia per internet que estic la primera de les llistes en ràdio, de moment. Així que és molt important. La veritat és que a Xile vaig entrar molt... Bueno, molt a poc a poc, però molt bé, no? I crec que la gent d'allà, pues, hi ha hagut molta química entre Xile i Gisela, per dir-ho així d'alguna manera, sí, sí, sí. I estic molt, molt contenta. Les coses a vegades s'han de fer a poc a poc, perquè sí. després et surten bé. Sí, el primer dia no t'aplaudia ni Déu. I tu allà, hola. Sí, jo venia a cantar, però me parece que aquí no me conoce nadie. No, però després l'últim dia es va notar la progressió de la gent. Mica en mica. Sí. Però deu ser fort. Està aquí a Espanya, ser hiperconeguda i després anar-te'n a Xile i això que dius, que al principi no et conegui. No és, no, com sent això? Deu ser molt raro, no? És diferent. No? És, ara estic aquí, ara, aquí, aquí no, aquí estic a Bueno, però això t'ajuda, no?, a estar una miqueta conscient d'on ets i de qui ets i de què estàs intentant aconseguir. Aquí he tingut la sort del programa de televisió i per això sóc tan popular. Allà no, allà has de començar de zero i un dia puc arribar aquí i també tornar a començar. Bueno, no sé, t'ajuda una miqueta a tenir experiències de tot i això t'enriqueix com a persona. Està passant el que li passa a la resta de cantants que no tenen la sort de sortir d'un programa de televisió. Això mateix. No? Llavors ho tornes a viure una miqueta pues, des de baix, que és molt maco també. Digue'm una cosa, Gisela, perquè tu ets molt famosa, o ara ho estàs sent també, a fora d'Espanya, però aquí que ets tan famosa, per ser-ho, hauràs hagut de renunciar a algunes cosetes. Què és el que més et costa, el que has hagut de renunciar i que més ràbia et fa, que més et costa no poder-ho fer? Home, jo suposo, bueno, ara mateix no estic patint gaire, no? Però jo, pel que m'ha passat anteriorment, això, el de la vida personal, saps? Allò de, no per la gent que se t'acosti, sinó pues, que treguin coses teves, no, coses teves que íntimes. Que diguin coses que sí. tu no... No vull dir tornar a la vida normal com abans, sinó, és que no sé com explicar-te. Sí, que treguin coses teves que tu no vols que... o no té per què la gent saber... Que tu t'interessa que sàpiguen perquè no vols, perquè tens intimitat. O no, tampoc no m'interessa, sinó sí que jo tinc la meva part artística, que això sí que ho dono tot a la gent, no? Aquí a l'escenari sí que és desnuda del món. Senyora, se va a desnudar. Però hi ha coses que tampoc la gent no crec que li interessi gaire, no? Vale. I que pues, són teves i és l'única part que tens teva, però que tot el més sí que ho dones a la gent. Però, per exemple, si et pregunto què fas quan no estàs cantant, això sí que m'ho volia dir. Sí, això sí, jo què sé, són coses més íntimes. Què faig quan... quan no estàs cantant o quan no estàs damunt i avall, si és que et sobra temps, què pues, fa la gent? Per robar telèfon. Ah? Sí. Carai. Jo què sé, escolto música, llegeixo, ara estic començant un altre cop a llegir, que havia perdut una mica l'hàbit, no? Entre tant... Clar, és que és increïble. I ara torno una miqueta a llegir, bueno, descansar, estar amb la família, poca cosa, no? Però sí, bueno, és el que necessito, suposo, que la vida aquesta tan moguda, doncs després quan tinc... Ai, que mona! La paca. La paca. És que veig per aquí voltant i em fac... Sí, sí, és avui l'altra estrella del programa, per de tu. Paca, ven aquí, hombre! Vine aquí. Si l'agafo, em farà alguna cosa? No. El que passa que potser et taca i vas tan blanca... Bueno, no passa. Que després sí que t'hauràs de despullar. Segur que no. Segur que no fa res, perquè fa... No, això ho fa sempre. Ho fa, vale. És com dir-te... És com t'està dient, ai, em prous molt bé. Ah, vale. És allò... Mira, que li torno. Escolta, Gisela, tinc entès que avui, entre cometes, et despullaràs per nosaltres, no? Sí, ara vull. He venit ja ligerita, ja... Perquè t'ho sigui més fàcil, no? Doncs fem una cosa, fem una petita pausa per la publicitat i a la que tornem veiem com la Gisela es despulla per tots nosaltres, per tota la gent del Pop City Club. Anem a veure aquests anuncis i tornem en seguida.
Continuem a City TV. I abans de donar pas a la següent secció, m'agradaria fer una pregunta a algú del públic. Per exemple, tu saps el primer. Si jo et pregunto quin és el teu videoclip preferit, em respondries... El de Este amor es tuyo, de Gisela. Tu ets fan de la Gisela, no? I tant, home, val. Sí. Algú que no sigui fan de la Gisela o que tingui una altra cançó? El de la Bet, el de... El de l'altre, Prueba y verás. Prueba y verás. Algú més que no sigui Operación Triunfo, un altre. Un altre, Bon Jovi. Bon Jovi també t'agrada molt, no? Sí. Per què faig aquestes preguntes? Perquè cada setmana sereu vosaltres qui decidirà l'únic videoclip que veurem sencer en aquest programa, en el Pop City Club. Com ho feu? A través de la web popcityclub.com. Tindrem 5 opcions cada setmana i vosaltres durant la setmana anireu votant. La més votada serà la que veurem. Quines són les 5 propostes per aquesta setmana? Anem a veure-ho. Top! Comandant, de Robbie Williams. American Life, de Madonna. I'm Gonna Cry, de Mónica Naranjo. Mariposa Traicionera, de Maná. Todo se lo lleva el viento. Bonito. Bonito, de Jarabe de Palo. Me parece bonito. Bonita la paz, bonita. A tots els que estem aquí ens encanta la música, però no tothom sap com s'ha de fer per cantar realment bé. Per fer-ho possible, tenim una convidada molt especial. Ella és una artista, cantant, actriu de musicals i, entre altres coses, professora de cant. L'hem fet vindre aquí perquè, mica en mica, ens vagi donant tècniques per arribar a fer-ho molt bé. No sé si a nivell professional, però molt bé. Rebem-la, sisplau, amb un fort aplaudiment. Carme Cuesta! Què tal, com estàs? Bé, no? Sí, bé. Bueno, jo deia aquesta presentació, però m'agradaria que tu em diguessis si realment tots podem arribar a cantar o això és una cosa més complicada. Clar, és que sovint la gent quan ve a fer classes de cant, el primer que pregunta és això: podré cantar? I clar, hi ha moltes capacitats a desenvolupar, no? Hi ha el cos físic, hi ha la tessitura, hi ha la veu en si... I avui parlarem d'una cosa en especial, avui parlarem de l'oïda, no? De la capacitat que tenim per reproduir sons, per poder afinar, per poder posar-nos damunt d'una... Potser no ens formarem com estrelles, no, però clar, sí que podrem arribar a cantar bé, és a dir, no allò que cantes i et diguin, sisplau, podries callar-te? No. Home, aquests estan una mica difícils, eh? Sí? Bueno, per això vindràs tu i ens dones tècnica. Vale, vinga, d'acord. Avui has dit que practicaríem l'oïda. Exactament, va. Vale, avui doncs... anem a fer un petit joc, va. Vinga, anem a fer un petit joc. A veure. No us espanteu, eh? Un petit joc que podem fer... Carme, ho fem tots nosaltres, però la gent que estigui a casa també ho pot fer, no? Exactament. Vale, posa atenció al que anem a fer ara. Vale. A veure. Doncs anem a fer un petit joc de preguntes i respostes, una mica per valorar si vosaltres teniu una mica més de capacitat de seguir-me, no? De fer, de cantar igual que jo. És una cosa que habitualment es fa als concerts de rock. Vale. Anem a fer un tempo així... Vale, seguir? Jo te'l marco, vinga. Fem... E-o... E-o... Do-ba-re-re-ro... Aquí, Què ha passat? Explica'ns una mica què és el que ha passat i per què has fet això, perquè hem quedat una mica... Què passa aquí? He anat pujant una mica el nivell, no? He anat pujant una mica la dificultat. Evidentment, tothom ho pot respondre, no? Clar, si entre vosaltres hi hagués estat un músic o algun cantant, probablement m'hagués contestat. I jo hagués dit, tu què? Tu estudies, no? Clar, això què vol dir? Exacte, què vol dir? Deixa'ns-ho clar. Vol dir que si nosaltres volem desenvolupar una mica més l'oïda, no desaprofitem les oportunitats. Vull dir que si sentim una cançó a la ràdio, si sentim un to del mòbil, no?
un timbre que sona, doncs podem posar-nos per damunt i cantar-ho, no? Repetir-ho, no? Intentar reproduir el mateix so que nosaltres sentim. Exactament, perquè després podem tenir problemes d'afinació, no? I és una de les característiques d'un bon músic, poder reproduir aquests sons. Ara que teniu també els compacts, play, rec, tot allò, no? Sí. Que pots aturar, no? Doncs sents una mica la cançó i la tornes a repetir, no? I aleshores necessitem algú que ens digui si ho estem fent igual que la cançó o hem de ser nosaltres mateixos que identifiquem que el so és exacte que el que escoltem, no? L'ideal seria que tu mateix ja te n'adonessis, no? Perquè si no, no desarregues l'oïda. Evidentment, el que passa és que hi ha gent que realment té tants problemes que encara que estigui desafinant no se n'adona. Per què? Que riu? Perquè això és el vostre problema? Clar, llavors, fixeu-vos que sempre hi ha un papa, una mama, uns companys que et diuen, calla, no? Ja hi ha algú que t'està dient que no acabes de, no? Vale, tu... aleshores, el que has de fer és, quan si et passa això, clar, no enfonsar-te, anar-te'n a una habitació on no hi hagi ningú i començar a treballar sol, no? Canteu molt, o sigui, el meu consell sempre és aprofiteu tots els moments que teniu per cantar damunt de la gent que us agrada com canta, no? Però cada vegada anar a aprendre. Anar imitant, que després hi ha cantants que imiten molt, es nota molt quin ídol tenen i imiten molt l'estil. D'això podríem parlar-ne un dia, és molt divertit. De l'estil que molts cantants tenen en comparació amb altres que ja estan més consolidats, no? Exactament, podríem dir. Doncs vens un altre dia i ens dones aquesta tècnica que ens has donat avui, un altre dia un altre, i així mica en mica anem fent. Mica en mica, i que no? Puguem que la gent no ens faci callar. Sí, sí, evidentment. És a poc, eh? Vull dir que això no s'aprèn en dos dies. Evidentment hi ha gent que té més talent, però a poc. Però els que no en tingui tant, doncs, tu estaràs aquí i ens donaràs consells. Exactament. Doncs Carme, moltes gràcies. Vinga. Un petó molt fort i fins la setmana que ve. Gràcies. Vinga. Adéu. Mica en mica, a veure si ens podem dedicar això de la cançó o si més no, que no ens facin fora dels jocs. A veure, què més? Sí, us haig de dir un concurs que comencem avui i que és la bomba. Si sou molt fans de Bon Jovi i teniu previst anar el 20 de maig al Palau Sant Jordi, haureu comprat ja la seva entrada. Doncs molt bé, feu una fotocòpia de l'entrada, una fotocòpia del vostre DNI i el feu arribar aquí a City TV, Avinguda Diagonal 477, per correu o en mà perquè sigui més ràpid. I quatre persones de totes les que rebem podran ser les afortunades que vegin el concert des de l'escenari, des del mateix escenari. Voleu participar, oi que sí? Doncs envieu ara mateix la vostra entrada. A veure, qui d'aquí no li agrada el Ricky Martin? Bueno, menys mal. Per què dic menys mal? Perquè fa uns dies ha estat aquí a Barcelona a presentar-nos el seu nou disc. Després d'estar 3 anys en silenci calladet a casa seva sense fer res, ara ve i ens presenta un nou disc. A més està cantat tot en espanyol i nosaltres hem tingut la sort de poder parlar amb ell sobre aquest disc. Voleu veure què és el que ens ha dit? Doncs anem a veure la següent entrevista. Top! Bueno, estamos aquí con Ricky Martin y lo primero que quiero es agradecerte que nos recibas. Estamos muy contentos de que nos des unos minutos de tu tiempo y darte la bienvenida a Barcelona y a nuestro Gracias. Programa, al Pop City Club. Hombre, es un placer. Vuelves con este nuevo disco, Almas del Silencio, un espectacular retorno después de 3 años de silencio a nivel musical. Y es un disco en el que cantas totalmente en lengua hispana. Nos gustaría saber cuál es el motivo por el cual en este no cantas nada en inglés. Sabes que cuando yo comencé un crossover, yo siempre dije, mi lengua madre es la prioridad para mí. Y vamos, simplemente yo quería grabar en inglés porque era un paso lógico que mi carrera pedía. Y por eso he vuelto a grabar en este idioma tan maravilloso. Encontramos que en este disco haces referencias al amor perdido, a tiempos pasados. ¿Consideras que este disco es más un disco de reflexión? Nace de la reflexión. Yo creo que después de tanta locura, tanta euforia y adrenalina, me olvidé un poco de mi alma. Tú llevas una trayectoria, bueno, muy exitosa, como todo el mundo sabe, y además muy extensa, y podríamos decir que tienes como una línea muy definida a nivel musical, un estilo muy propio, un estilo muy Ricky Martin. Nos gustaría saber si en algún momento has pensado si a nivel musical hacer algo totalmente diferente, cambiar de estilo a nivel musical, me refiero, no solo a nivel de letras y todo esto, sino a nivel musical. ¡Wow! ¿Cómo lo ves? Pues
Muy buena pregunta. Yo creo que sería... ¿Qué han hecho ya? Me he arriesgado en varias ocasiones donde empiezo a tocar ritmos que no necesariamente son muy, vamos a llamarlo así, de isla caribeña. Me comentabas que dentro de poco, bueno, de unos meses, sacarás un disco en inglés. ¿Será el mismo disco en inglés o será un disco especial diferente? Es una producción totalmente diferente a la que conocerás con, a la que conoces con Almas del Silencio. Vas a sentir un poco más a fondo lo que es la tecnología musical hoy día. Las computadoras nos ayudan a encontrar sonidos que nunca habíamos escuchado y la verdad que es infinito. Bueno, ya vemos que llevabas 3 años sin aparecer a nivel musical, pero que no has estado perdiendo el tiempo, porque ahora regresas y regresas con dos, con, ahora con Almas del Silencio y luego con otro en inglés, bueno, sí. Madre mía. No, estuvimos, fue proceso creativo. Explícame una cosa, Ricky Martin tiene un montón de fans por todo el mundo, pero a nosotros nos gustaría saber de quién es fan Ricky Martin en este momento, si es que idolatras a alguien a nivel musical. Oh, pues claro que sí, yo tengo mucha... Hay mucha gente a la cual yo admiro, que considero mis me atrevería a llamarlos padrinos en la música. Para empezar, pues está Sting. Sting, alguien que sabe mezclar, que sabe muy bien lo que es el significado de la palabra fusión. Él puede mezclar su, por supuesto, influencia anglo con esos sonidos árabes y lo hace tan bien. Tuve la oportunidad de estar en el escenario con él en varias ocasiones y es un lujo. ¿Cuál es el sueño que Ricky Martin aún no ha conseguido y le gustaría conseguir? Sí, sueño, ¿qué sueño? Yo no sueño. ¿No sueñas? No, yo si sueño me voy a pasar la vida soñando y pasa la vida y es todo un sueño. Tengo muchas metas por cumplir. Ahora la más cercana tengo un proyecto muy importante que se llama People for the Children. Es un proyecto de mi fundación, la Fundación Ricky Martin, donde voy a poder proteger un poco más a esos niños de todas partes del mundo que se ven violados de muchos aspectos. Ricky, muchas gracias por todo, que tus sueños se cumplan, que te vaya muy bien este disco, que seguro que te va a ir. Y nada, agradecerte que nos hayas recibido y esperar ansiosamente a que vengas de gira por Barcelona, por España y verte y bueno, y escuchar tu disco. Muchas gracias. Venga. ¿Qué tal, amigos? Soy Ricky Martin y estás en Pop City Club. I tal com ens ha promès la Gisela, ara escoltarem la cançó guanyadora del Festival de Viña del Mar a Xile. Amb tots vosaltres, Gisela, i Este amor es tuyo. Este amor callado, este amor secreto, este amor que oculto dentro de mi pecho, este amor que guardo cual si fuera oro, este amor que vale más que mil tesoros. Este amor es tuyo, yo te lo regalo. Este amor rebelde que me quema el alma, este amor que crece cuando tú me llamas, este amor que a gritos dice que no aguanta, este amor cautivo, ahora es ya que salga. Este amor es tuyo, di que lo esperabas. Este amor es tuyo, di que es el que siempre, siempre tú. Yeah.
ya no siento mío. Este amor travieso con el cual jugaba como si perderlo nada me importara. Este amor que cala hoy hasta mis huesos. Es el que siempre, siempre tú soñabas. Este amor es tuyo, di que lo buscabas. Dime por favor, di que tú mi amor, tú también me amas. Gisela, estic segur que hagi sigut tu la que hagi inaugurat el Pop City Club, que estic segur que això ens portarà molta sort. Bueno, s'espero. No, esperem que sí, a més, sí, segur. A vosaltres, si us ha fet tan curt com a mi, us espero demà a les 2 de la tarda aquí a City TV, que continuarem parlant de música. I mentrestant us dic una cosa, tu segueix omplint la vida de música.